Estem avui per presentar-vos el que seran les dues convocatòries d'entitats ciutadanes i de festes que volem presentar, sobretot per aquesta època d'estiu. Una és l'adaptació a les festes d'estiu del que ja vam fer Sant Sebastià en el seu moment i per tant és una convocatòria per incloure activitats promogudes per entitats ciutadanes sense ànim de lucre dintre de les que seran les festes d'estiu de Palma 2016. D'acord? Com bé sabeu, és un poc repetir el que ja vam dir en el seu moment en Sant Sebastià, però és una convocatòria que va destinada a entitats ciutadanes sense ànim de lucre que estiguin registrades en el Registre Municipal d'Entitats Ciutadanes, en el REMEC, d'acord? I és una presentació de projectes en els quals una comissió tècnica per part de l'Ajuntament escollirà els que creu que són més factibles per dur a terme durant aquestes festes. Gaire participatiu, lúdic, festiu o cultural, han d'estar destinades a tots els públics i han de ser obertes a la participació de tothom, han d'estar realitzades en espais públics, que com bé sabeu teniu el catàleg d'espais públics municipals dintre de la pàgina de participació, han de ser d'accés lliure per als participants i han de ser realitzades, important, entre el 25 de juny i el 30 de setembre. Aquestes activitats han de ser organitzades i gestionades de forma directa per les entitats que ho proposen. En cap cas se permetrà la subcontractació del projecte a posteriori de la seva acceptació. Què pot quedar exclòs? Aquelles activitats o iniciatives que defensin interessos corporatius o de grup i que siguin alienes a l'interès general de la ciutat, com bé podem entendre, aquelles activitats que formin part d'altres activitats que ja són subvencionades o tinguin ajudes o formin part de programes municipals, aquelles contràries als plans d'actuació o a les ordenances municipals, perquè la legalitat és el punt inici de compliment, i que promocionen o fomentin el consum de productes no saludables. D'acord? Les condicions les podeu trobar a la convocatòria, que la trobareu penjada a la pàgina web de l'Ajuntament i dintre de l'apartat de convocatòries de la secció de participació ciutadana. En el cas que la reactivitat resultés acceptada, l'entitat s'ha de comprometre a subscriure una assegurança de responsabilitat civil, a gestionar i obtenir els permisos necessaris a altres institucions si fos necessari i a complir un compromís de coordinació constant, d'avaluació final i de compliment dels requisits amb l'Ajuntament de Palma, per suposat, i que aquestes activitats comptaran amb la col·laboració directa de l'Ajuntament, que en funció de l'activitat i de la disponibilitat de recursos podrà posar tots els serveis d'infraestructura, seguretat ciutadana, prevenció d'incendis i protecció civil dels que són competència del mateix Ajuntament, aportarà més l'assistència sanitària, els primers auxilis, la neteja i l'higiene, com pot ser els UBCs portàtils, depèn de quina activitat, i l'inclourà dintre de l'activitat del programa institucional de festes i la publicitat de festes que se faci per 2016. També us volem presentar el que suposa la novetat d'aquest any i que és la primera convocatòria per a la presentació d'idees i propostes per a la dinamització sociocultural dels districtes de Palma en aquest 2016. D'acord, és una convocatòria que hem fet amb l'ajuda dels nostres assessors de districte que han treballat en la creació d'aquesta convocatòria, que és més un concurs d'idees i projectes que no tant una convocatòria d'activitats com hem vist amb anterioritat. D'acord? Llavors, què entenem per aquest tipus d'activitats socioculturals dels districtes? Entenem que el territori del districte és el lloc més proper pel ciutadà, que a més ens trobem en una situació històrica de que les festes i les activitats socioculturals més importants s'han donat en el centre o en zones turístiques i no s'havien dinamitzat aquestes zones més fora murs, que poguéssim dir, que són la major part de la gent que viu a Palma i dels palmesans, d'acord? I entenem que aquestes festes poden ser un espai de trobada i relació entre aquests ciutadans que viuen en els mateixos barris o en aquests districtes. S'han elaborat una convocatòria per a la captació d'idees i propostes d'entitats, col·lectius i ciutadans individuals. Aquest és un factor molt important que introduïm i és que una persona concreta també pugui participar en aquest procés de presentació d'idees, que mitjançant la realització de projectes per a la dinamització cultural dels districtes i els seus barris fan una sèrie d'activitats que proposen a l'Ajuntament que les pren com a seves i donen un premi a la que considerem que sigui l'activitat més original o que doni una activitat més sociocultural de dinamització en el districte. Amb això volem donar a conèixer els districtes de Palma com un instrument
territorial més proper del ciutadà que resideix en els barris de Palma, facilitar la descentralització de les activitats que se fa a ciutat, com ben dit, i recollir aquelles iniciatives ciutadanes en matèria de festes i activitats que han sorgit des d'una base molt més territorial i així començar a coordinar accions conjuntes de cara a que tinguin una visualització en tota ciutat. Generar un premi per projecte i per districte. El que sí pot passar excepcionalment és que es podran acumular fins a 2 premis en el mateix districte, sent en aquest cas la quantia de rebuda per cada premi de 250 euros per convalidar. La nostra intenció, la intenció des de coordinació territorial, és que si neixi un projecte, una idea, almenys a cada districte, i si cap la possibilitat que en puguin néixer 2, seria molt millor. Quin requisit ha de tindre aquest tipus d'activitats proposades o d'idees o de projectes? Bueno, molt semblant al que ja xerràvem amb l'anterior convocatòria. Ha de tindre un caire participatiu, lúdic, festiu i o cultural, ha d'estar destinat a tots els públics i ha d'estar obert a la participació de tota la ciutadania, s'han de realitzar amb espais públics dins l'àmbit territorial del districte, això sí, com sempre, qualsevol tipus de dubte, pregunta que poguessin tindre sobre districte, barris, espais públics, poden contactar amb els assessors de districte, les oficines de districte, que estaran encantats d'ajudar-vos i a fer-vos una explicació molt més extensa. No poden tindre cap referència ni tindre cap relació a programes, activitats subvencionades, ajudes, despeses obligatòries, obres de manteniment municipals o d'altres administracions públiques, per suposat. Han de tindre un accés lliure als participants i s'han de poder realitzar abans del 31 de desembre de 2016. Fins quan se pot presentar aquest tipus de convocatòries? Doncs fins al 15 de juny del 2016. D'acord? I on les podem presentar? Doncs les podem presentar a qualsevol oficina d'atenció ciutadana de l'Ajuntament de Palma. Recordar que hi ha un horari especial per al d'Avingudes i per l'oficina d'atenció ciutadana de Cort, però que a part tenim també l'oficina de l'Arenal, l'oficina de l'Escorxador, l'oficina de Pere Garà, l'oficina de Sant Agustí, l'oficina de Sant Ferran i l'oficina de Sant Ferriol. Cada premi atorgat es publicarà a la pàgina web de Palma i a la pàgina web de participació, així com altres mitjans que pugui tindre el seu abast l'Ajuntament de Palma dins el termini de 2 mesos des de la presentació d'acabar el termini d'aquesta convocatòria.